Soñé otro mundo tan lejos y tan cerca. Soñé otro viaje, 4 caminos, 5 destinos. Soñé la risa, soñé la ilusión. Soñé otro mundo, soñé menos joda. Soñé una mañana que en fin se podía. Soñé de un amor de noche y de día. Soñé la fortuna, soñé la alegría. Soñé de la luna que no se rendía y que a mi gato le decía: calavera no llora, serenata de amor. Calavera no llora, no tiene corazón. Soñé sin guerra, soñé sin temores. Soñé sin vallas, soñé sin paliza. Soñé una faena que nunca se acaba. Soñé una verbena que siempre otra vez. Calavera no llora, serenata de amor. Calavera no llora, no tiene corazón. Ignasi, què va significar per a tu participar en el projecte de l'Eastside Gallery? Ser l'únic espanyol que participara en el projecte de pintar el mur. A mi m'ha ajudat moltíssim. Jo t'he de dir que, mira, llavors no m'ho esperava gens. Llavors jo vaig participar perquè un amic me va animar que presentés una carpeta de treballs, un projecte, un dibuix, i em van agafar, i no m'esperava. I t'he de dir que en els anys, ara té molta importància el mur, és un monument històric que està protegit i per a mi és un orgull. Ignasi Blanc tenia 24 anys quan va pintar el seu mur, el Parlo d'amor. 3 cares grises, negres i ocres que expressen el seu sentiment cap a la ciutat de Berlín. Com s'enfronta Ignasi, un artista, a l'hora de posar-se cara a cara amb una paret, amb un mur que ha significat tant, que ha sigut tan tràgic, que ha representat tant de dolor? Això era fort, al principi. Era fort, perquè era especial, pintar damunt d'una paret que, a més, en aquesta part que està al riu detrás, hi havia gent que s'havia mort. Era fort perquè estaves pintant una paret que era una paret de dolor, de tristesa, de separació, i formar part del record d'aquest període polític tan dur i difícil, bueno, era especial, sí. És difícil trobar alemanys passejant per l'Eastside Gallery, el tros més llarg que queda del mur de la vergonya. Més difícil encara és trobar berlinesos. Només hi ha turistes. Però este matí miren i passegen pel mur Esther, Pepi i la seva família. Són d'Onil i des dels anys 80 han convertit Berlín en sa casa. Jo sempre veig el mur, aunque no estigui, jo sempre el veig, perquè per mi és una cosa que no s'ha llevat encara. Era el fet que tenies un mur, i això és contra natura, d'alguna forma, i la separació de les famílies i l'artificialitat de que n'hi hagi un mur, perquè tenia que haver-lo, tot això. I clar, i també penses un poc en la família, per exemple, del meu home, que ells l'han viscut, el meu sogre mai va voler passar a l'est, no va passar mai. Mira, aquí estamos en la frontera que ha separado los Berlines y mi familia. Ese es el muro, aquí yo ahora estoy en el este y ahora doy un paso al oeste. Y a mi familia lo ha separado todos los 28 años. Yo me acuerdo en 61, en agosto, visitábamos a una tía y la tía decía, han construido un muro, una tía en el oeste. Y decíamos, es imposible, no puede ser. Enchufábamos la radio y de verdad. El monstre començava a alçar-se de sorpresa un diumenge, el 13 d'agost del 1961. Primer era una frontera de filat espinós, després es va fer més fort, de formigó. Tenia 155 quilòmetres i feia quasi 4 metres d'alt. La RDA construïa esta barrera per a impedir el pas del capitalisme, però el que volien era evitar l'èxode, la fugida massiva d'alemanys de l'est cap a l'oest. Si tot era gris, no hi ha color, hi ha un olor molt particular, serà també de les travis, del queroseno i tot això, i la gent es notava que li faltava alguna cosa. I després, quan passava, jo sempre tenia la sensació molt de tristor. És gris, era gris, encara estava tota la metralla, els impactes de bala en tots els edificis.
Ens recorden que amb el mur en peu, Berlín Est era una presó de màxima seguretat. Se separaven ideologies, es trencaven famílies, s'allunyaven els veïns, s'arrancaven els amics, es trencaven vincles. Se separava una ciutat, un país, per a construir un món impossible. I així va ser durant 28 anys. El Berlín Oriental era un desastre, era gris, era terrible. La nit del 9 de novembre del 1989 queia el mur, el símbol més irracional i absurd de la Guerra Freda. El món començava a canviar. A les 8 hores d'este matí del diumenge, les autoritats de la República Democràtica Alemanya han decidit obrir físicament el mur de Berlín. Yes, historically it is. Esta nit, com la nit passada, com tots els dies des d'ara fa una setmana, desenes de milers de berlinencs esperaran viure en directe el moment més simbòlic, la destrucció del mur de Berlín ací a la porta de Brandenburg. I una festa que els alemanys volen disfrutar amb tothom, amb tots els pobles del món. Ara per ara tots els ulls miren a esta porta per saber si el mur de la vergonya, molt trencat ja, caurà a Brandenburg. Canal 9, Germà Arroyo, enviat especial, Berlín Est. Si tocas el muro, ¿qué sientes? No mucho, porque como te he dicho, a mí no me ha encerrado el muro. Seguro que a los del este que ni podían tocarlo porque era todo seguridad. Había perros, había policía. Uno a lo mejor piensa tan fácil, se puede por el río, se puede nadar y dentro de 50 metros eran en el oeste. Pero no, porque había policía con metralleta, había vigilancia, digamos, clandestina, que no se veía, con cámaras, con todo, que era simplemente imposible pasar. Unes 250 persones van morir en l'intent de travessar el mur. Se'n van empresonar 75.000. El primer mort, Günther Liftin, un sastre de 24 anys. L'últim, un cambrer de 20, que no va poder esperar els 9 mesos que el separaven de la llibertat. Va morir el 5 de febrer del 1989. Fugir de l'est era missió d'alt risc. Els fugitius s'amagaven en els forats de la calefacció, en els racons més impossibles dels cotxes. Altres ho feien en globus aerostàtics, en submarins. Les històries i els drames personals es multipliquen entre el silenci dels veïns de Berlín. Te'n recordes la primera volta que vas vindre al Museu del Muro? Uy, sí, me recordo i m'ha impressionat moltíssim, no? Especialment per el cotxe este. Sí. Perquè després, cada volta que passàvem per la frontera i m'ho registraven tant, m'imagino per què era el motiu, no? Perquè, clar, la gent s'escapava conforme podia. Bueno, se t'ho miraven tot, asientos, Sí, tot ho miraven. increïble. A veure, inclús a voltes també la roba, a veure si duies massa coses, era una cosa tremenda. A mi passar per la frontera sempre, quan passava ja, després em trobava tranquil·la, Sí. perquè m'agobiava molt. 800 guàrdies fronterers tenien ordre de disparar a matar, 300 torres de vigilància, reixes davall l'aigua, equips d'escortes subterrànies, patrulles de nit i de dia controlaven esta franja mortal que dividia Berlín, separada en 4 sectors després de la Segona Guerra Mundial. El mur tallava vies, carrers, ponts i edificis com estos de Bernauer Strasse, on les cases tenien la porta en l'est i finestres que donaven a l'oest. La gent es llançava per elles per a passar a Occident. Els soldats les van cegar. El Checkpoint Charlie era el pas fronterer que separava els sectors nord-americà i soviètic, punt d'escenes dramàtiques. Així s'enfrontaren els tancs l'any 1961. Així va morir Peter Fetscher, dessagnat, sense que ningú l'ajudara. Aunque el muro de Berlín era una formidable
estructura, realmente una estructura que asustaba por su seguridad, por su vigilancia, por sus torretas, por sus guardias, por sus perros. El muro de Berlín estaba protegido por algo mucho más difícil de ver y mucho más intangible, que era el paraguas securitario que proporcionaba la Unión Soviética. As a free man, I take pride in the words, Ich bin ein Berliner. Mr. Gorbachev, open this gate. Mr. Gorbachev, tear down this wall. En el momento en que Gorbachev quita ese paraguas de protección que daba sombra al muro de Berlín, también se empieza a agrietar de una manera simbólica, no real, pero sí simbólica y muy sensible, ese muro. Yo quise imaginarme como tú en tu canción, un mundo sin fronteras, sin patrias ni banderas, un pueblo sin nación. Ignasi, podríem dir que la Carme Axale, on estem ara, és encara avui el carrer més comunista de tot Berlín. Quin record se'n porta, aquesta avinguda? De fet, és l'avinguda que era la més comunista pel tipus d'edificis, pel tipus de cases. Aquí, mira, aquí veníem, quan canviava la moneda des de l'altra banda de Berlín, us he de dir que veníem expressament per a veure este carrer. Yo quise imaginarme la gran revolución que derribara el muro, que levantó el más puro derecho de admisión. M'agrada la nostàlgia, m'agrada la lentitud, m'agrada la mirada de la gent d'aquests països. Jo tinc un punt de nostàlgic, en els meus dibuixos surt sempre, i aquí ho trobo. Això m'agrada, ho faig servir i m'interessa molt. No m'agrada o no m'agradava? Bueno, la nostàlgia també pot ser excessiva i si hi havia repressió i hi havia falta d'expectatives de cara a un futur, positiu no era, no? Això no m'agradava. M'he quedat al·lucinat en veure el cinema aquest, perquè està idèntic que quan jo vivia aquí a Berlín. Cosmos era el cine que s'estrenaven les pel·lícules de l'est. Aquí vaig vindre a veure una pel·lícula que era d'adolescents, la primera pel·lícula així d'amor que es deia Verboten Liebe, una altra que es deia Coming Out. Nada es lo que es, todo es sin razón, todo está al revés, nada es corazón. Recorda les nits aquí, l'haver de córrer després del cine per a tornar a l'oest altra vegada. Sí, això sí, clar, era una situació que no es repetirà. Fins quina hora podíeu passar a l'oest? No me'n recordo, però jo crec que era cap a les 10, me sembla. Molt tard no, L'estiu del 1989 el mur agonitza, es bada, comença a aclevillar-se. La sagnia d'alemanys orientals que se n'anaven de vacances a Hongria per a no tornar era constant. Durante esos meses de julio, agosto, septiembre, octubre de 1989, era cotidiano que los trabajadores de Alemania Oriental llegasen de buena mañana a sus puestos de trabajo y se encontrasen con que el compañero de la derecha o el compañero de izquierda no estaba, había pasado el muro, pero no a través de Berlín, sino a través de ese otro agujero hecho en la frontera entre Àustria i Hongria. Molts d'estos homes i dones que ara caminen pels carrers més consumistes de Berlín participaren en les grandioses manifestacions d'octubre del 1989. Havien perdut la por, ocuparen esglésies i cridaven perestroika, glasnost i gorbi pels carrers de Leipzig i Berlín. Havien perdut la por a l'Stasi, la terrible policia política del règim comunista,
que ho tenia tot davall control. Moviments, relacions, vides i fins i tot pensaments dels germano-orientals. Gorbachev visitava Berlín Est el 7 d'octubre i Erich Honecker, el cap d'estat de la RDA, el rebia a l'aeroport. Este bes es convertiria en l'anunci gràfic de la mort del règim. Durant la processó de les torxes per a commemorar el 40 aniversari de la RDA, els elegits per a lloar el règim comunista eren precisament els que cridaven el nom de Gorby. I want freedom. El canvi estava en marxa, venia de dins. La pressió popular era imparable. La revolució pacífica havia començat. El crit de Som el poble s'escampava fort i clar i es feia insuportable per al règim. Al principio decían, nosotros somos el pueblo, decía la gente de aquí en las demostraciones. Después vino, nosotros somos un pueblo. Y después vino, nosotros, si el marco occidental no viene a nosotros, vamos nosotros al marco occidental. Marta Hoffman va estar 11 anys al costat de Josep Renau, l'il·lustrador, cartellista i pintor valencià que va viure al Berlín de l'Est des del 1958. Per a ell, l'art era un instrument al servici de la transformació social i del compromís polític i intel·lectual. Berlín el va ajudar en el seu objectiu vital fins que va morir l'any 1982. Mira aquí está enterrado Renaucito. Es la tumba de Renau. Era él para mí algo así. Por una parte era mi maestro y por otra parte era un poco de padre. Aprendí con él a dibujar, aprendí con él a pintar, aprendí a hacer fotomontajes. O sea que para mí es una persona importantísima. Renau no va veure caure el mur. Marta, que també creia en la revolució, té molt clar per què es va afonar. El socialismo, digo yo, no es que explotó, el socialismo se cayó en sí mismo. Es decir, porque había hecho demasiados líos, había hecho muchos errores, ¿entiendes? No había cumplido los ideales del principio de la revolución. En un mes va canviar tot. Els membres del Politburó disfressaren de dimissió el relleu de Honecker i Egon Krenz passava a ser el màxim dirigent de la RDA i del Partit Comunista. La clau va estar en la decisió de facilitar els viatges cap a Occident. El líder de la RDA, Günter Schabowski, convoca una roda de premsa. Sense saber-ho, anava a anunciar la caiguda de la primera pedra del mur, les primeres línies de l'epitafi del comunisme. Faltaven 3 minuts per a les 7 de la vesprada del 9 de novembre del 1989. D'aquell dia fa ara 20 anys. El mur se'n va vindre avall i un nus de concòrdia va lligar Europa. Dossiers ha estat amb els alcaldes que ha tingut Berlín en aquestes 2 dècades. Ells han rebut en nom dels berlinesos el reconeixement del treball del seu poble en la lluita per la convivència i la llibertat al món. Han rebut el Premi Príncep d'Astúries de la Concòrdia. Es waren nicht die Regierungen, es waren die Menschen. Die Menschen, die in Bürgerrechtsbewegungen auf die Straße gegangen sind, ihr Leben eingesetzt haben in einer Diktatur, um für Freiheit zu kämpfen, für Menschenrecht zu kämpfen. The people really, because they made the pressure. Schabowski gave them the reason to go to the border and say, we want to go, and we will cross the border. But they did it, and the mass of the people, I mean, that was brave to go there, because up to then it was shooting and all that. Veure la gent de l'est entrant, els travis, els cotxes, la gent plorava, obria cava, va ser molt emocionant. It's wonderful. I went into our local TV station and made an interpretation of that and said, well, we are happy if our East Berliners will come, and it's a historic day, and it's a day we have waited for 28 years. Dass das einer der schönsten Momente in der Historie der Stadt ist und auch in meinem persönlichen Leben. Una liberació, simplement no es trobava així com, aunque Berlín era una ciutat molt gran i estava rodejada de muro per totes parts, però sempre es trobava uno tancat.
de cop una paret que no podies ni tocar-la, quasi, saltar-la, trencar-la, pujar les escales i posar-te aquí dalt. Era realment una cosa especial. Era bonico, claro, porque la gent eixia, que podia eixir, aquest primer cap d'any, que la gent es va trencar, tot el món es trencava al mateix peu de saltar del mur. Por eso la alegría era tan grande y ese día cuando todos pasaban por el muro en noviembre de 89, era porque era impensable. Yo me acuerdo que estaba cerca del muro y cuando lo escuchamos con mi familia fuimos al muro y vimos a mucha gente salir, nos abrazaron, lloraron, tiraban plátanos y me acuerdo, aunque tenía solo 5 años, que era muy emocional y que me preguntaba qué ha pasado a esta gente, que están tan emocionados. Miri, explícanos qué pasó aquí la noche del 9-10 de noviembre del 89, ahora hace 20 años. Pues aquí en este puente era donde cayó el muro. Este era un puente, un puente también, pero un puesto fronterizo donde pasó 20.000 personas en una hora al oeste. 11 o'clock I was in a live interview on the TV screen, and my policemen, they told me that then Bornholmer Straße had opened. And then in this TV discussion I said, well, I tell you Bornholmer Straße is open, everybody will understand, I will have to work. Me llaman calle pisando baldosa, la revoltosa y tan perdida. Me llaman calle, calle de noche, calle de día. Me llaman calle, hoy tan cansada, hoy tan vacía, como maquinita por la gran ciudad. Me llaman calle y me subo a tu coche. Me llaman calle de mala alegría, calle dolida, calle cansada de tanto amar. Voy calle abajo, voy calle arriba, no me rebajo ni por la via. Berlín és ara la capital d'Alemanya, de l'Alemanya unificada que renaix quan el mur toca terra. Té 3,5 milions d'habitants i 900 quilòmetres quadrats d'extensió. Per on travessava el mur de la tragèdia passa ara una doble línia de llambordes, com una empremta inalterable d'un passat encara massa recent. El muro está exactamente donde estaba, en el cap de la gent. Yo diría que existen las cabezas todavía, la gente es distinta. El muro ha caído, otra cosa es que lo hagamos desaparecer de la memoria, de las mentalidades, de las mentes de la gente. I n'hi ha de tot, n'hi ha gent que s'ha adaptat molt ràpid, n'hi ha gent que té problemes, perquè n'hi ha molta gent que no estava acostumbrada a luchar per un treball, tenies un treball sempre. Berlín pot ser dura i aspra. Està eternament en fallida, endeutada fins a límits inimaginables. Té un índex de desocupació del 14%, però la vida s'hi és acollidora i dinàmica, perquè Berlín és un paradís per als creadors. És 100% tolerant, així com viuen 180 nacionalitats. Ahora lo que niegan es de tolerancia. Jo noto, per exemple, els meus fills, ells ja no parlen de dos Berlins, i nosaltres encara parlem de dos Berlins. Dos Berlins que ja no es miren de reull, es miren a la cara. Fa 20 anys que ja ningú arrisca la vida travessant filats espinosos i evitant torres de vigilància. Ara els turistes es fan fotos a €1 al Checkpoint Charlie, amb actors vestits de soldats americans i soviètics. També es fan visats per a passar d'un costat a l'altre. La nostàlgia de l'est és un souvenir. 9 de noviembre, histórico, caída de muro. Un presente. De nada. Berlín, on l'est i l'oest són molt més que punts cardinals. Es nota en el caràcter, en la manera de parlar. La gent té les seues experiències marcades per la vida a un costat o a l'altre del mur.
Berlín és els seus barris, cadascun amb una personalitat, amb gent de pas que de seguida se sent berlinesa. Hi ha Kreuzberg, el barri turc, el dels artistes que volien canviar el món. Hi ha Prenzlauer Berg, on ara viuen els creadors i els bohemis, un barri amb l'índex de natalitat més alt d'Europa. En el Berlín del Nou-Est trobem també la Potsdamer Platz, el Manhattan berlinès, el símbol per excel·lència de la reconstrucció, un immens solar que estava en terra de ningú i que ara mostra els edificis més avantguardistes d'Europa. És el Berlín que busca desesperadament la llum i que ha reconstruït la cúpula del Reichstag. I hi ha l'altre Berlín, el de l'Oest, on la vida va més de pressa, on els ciutadans de l'Est es van llançar de seguida i sense fre al consumisme, i on, contemplant l'església homenatge al caixer Guillem, encara veiem les cicatrius d'una de les ciutats més castigades per la història. El cor d'Alemanya batega unit i amb força. El nou Berlín ha fet 20 anys, ja no és un adolescent, però encara s'està construint i vol fer-ho jove i, sobretot, lliure. És la ciutat que més ha patit del món en els últims 100 anys. Entonces ara està la gana de no patir. La conocen los que la perdieron, los que la vieron de cerca irse muy lejos y los que la volvieron a encontrar. La conocen los presos, la libertad. Berlín, como dijo el Bobereit, es pobre pero sexy. Berlín es una ciudad muy, bueno, es barata, pero tiene una oferta cultural impresionante. Y para salir de juerga o para ir a los museos y no sé, me gusta mucho a la gente joven. La libertad. Berlín es moderno, pasan muchas cosas, veis que cambia mucho en estos últimos 20 años, después de la caída del muro ha cambiado mucho. Los que sueñan despiertos, los que no pueden dormir, la libertad. Sovint els mediterranis parlem molt de l'edat, a partir de certa edat ets gran ja. A Berlín jo sempre feia broma que ets eternament jove, no? Per a mi Berlín és la ciutat en aquests moments més vivible d'Europa. No n'hi ha abuelos, ni pares, ni fills, ni... O sigui, aquí la gent és ella, la seva generació, la que està construint una ciutat nova. Entonces, això és una oportunitat única. Algunos tristemente enamorados, pagando todavía el precio del amor. Algunos que no pueden esperar y no aguantan más la necesidad. Algunos cautivos de eso que no saben dónde mirar. Tengo algunos hermanos y una hermana muy hermosa, la libertad.